Projectes de regeneració de dunes. L'Ajuntament de València, el 1980, després de la paralització del projecte d'urbanització de la Devesa, va crear l'actual servici Devesa-Albufera amb l'objectiu d'assegurar la conservació de la Devesa i promoure la restauració dels seus ecosistemes. Des d'aleshores, un dels treballs fonamentals d'aquest servici ha sigut la restauració de les dunes desaparegudes. La metodologia utilitzada es resumeix en tres etapes. En primer lloc, s'acumula l'arena amb maquinària per aconseguir la morfologia dunar. En segon lloc, es fixa aquesta arena amb la construcció de palissades i amb la plantació d'una gran diversitat d'espècies vegetals pròpies d'aquestes zones. Finalment, s'adequa tota l'àrea restaurada per a ús públic, es tanca temporalment i s'explica a l'usuari el motiu del tancament i la finalitat de l'actuació a través d'una campanya informativa en què se li demana la seva col·laboració. En un període de 5 o 6 anys, este procés aconsegueix establir la morfologia, la vegetació i la fauna de les dunes litorals. La regeneració de les dunes a la Devesa té un gran impuls amb l'execució de dos projectes LIFE cofinançats per la Unió Europea. Estos dos projectes, el LIFE Duna i el LIFE en Ebro, executats des de 2001 fins a 2007, han transformat la zona sud de la Devesa en una àrea de gran valor ecològic i paisatgístic única al litoral espanyol.